Una dansa sense música realitzada pels alumnes de l'Escola de Dansa d'Igualada ha estat l'acte central de la protesta contra el tancament de l'escola, que s'ha fet aquest dilluns a les portes del Consell Comarcal de l'Anoia. Un centenar de persones, entre professors, alumnes i familiars, s'han concentrat contra el tancament de l'Escola de Dansa, que es va decretar el 8 de juny. El Consell va adduir que l'espai on es feia l'activitat estava molt deteriorat i el centre acumulava un dèficit important. En el Parlament, els manifestants han lamentat que el Consell vegi l'escola com un negoci i s'hagi desentès del seu manteniment. L'escola de dansa ha patit les conseqüències d'una gestió ineficient durant anys. Manca absoluta de suport, mala promoció i una deixadesa evident en el manteniment de les instal·lacions. El Consell Comarcal sempre ha demostrat un interès escàs en l'escola i a la vegada ha actuat sovint de forma unilateral, bloquejant així qualsevol intent de millora d'aquesta. El tancament de l'escola suposa un atac als drets socials i un apropament a la privatització de la cultura i de l'educació. L'escola de dansa és un servei públic amb valor social que garanteix la igualtat d'oportunitats i facilita l'accés de les veïnes i veïns de la comarca a la dansa. Fa uns mesos, el Consell Comarcal ja es va veure obligat a traslladar temporalment l'activitat de l'escola a unes instal·lacions del centre Montàgora, a Montbui, ja que el local on es feia al carrer Sant Carles d'Igualada, propietat de la Generalitat, necessitava una inversió de seguretat i manteniment. Per contrarrestar el tancament, des del Consell Comarcal van anunciar que impulsarien un programa de beques que promoguin els ensenyaments artístics a tota la comarca de l'Anoia. El sistema de beques com a alternativa al tancament és un pagat que acabarà beneficiant les escoles privades de dansa. Davant d'aquesta greu pèrdua en el camp de l'ensenyament públic, apel·lem a la responsabilitat dels nostres representants públics, no només del Consell, sinó també de l'Ajuntament d'Igualada. En una ciutat que compta amb escola municipal de teatre, música i arts plàstiques, deixar-se perdre l'única escola pública de dansa és una opció que ni s'hauria d'haver plantejat. L'escola de dansa hagués complert aquest any 65 anys d'història i comptava amb una 60ena d'alumnes.